Hola, què tal? Soc l'Ara, han encarregat que us doni la benvinguda. I ho faig molt content, perquè sabeu, jo l'any passat estava aquí baix i m'ho vaig passar genial. Una mica de nervis al principi, que passant tant un punt, comences a cantar, però amb moltes ganes de pujar a l'escenari. No ho havia fet mai i mola! I encara mola més, però amb músics que toquen superbé al teu costat. Però com hem vingut a cantar, prou de xerramica. Avui el més important és que ens ho passem molt bé. Els qui som a les butaques també, però sobretot els qui som aquí dalt. Tothom a punt? Comencem cantant en color!